Soc Francesc Signes, he estat 16 anys alcalde de l'Alcúdia, a hores d'ara soc diputat a les Corts Valencianes i recolzo Ximo Puig precisament perquè ell també ha estat 13 anys alcalde de Morella, coneix perfectament la problemàtica de la gent, dels ciutadans, dels veïns de primera mà, al igual que jo. Jo crec que un candidat a la presidència de la Generalitat és fonamental que hagi tractat en la primera trinxera les necessitats de la gent. Per tant, crec que en aquest aspecte Ximo Puig porta moltíssim atalantat a la resta de candidats. A més, crec fermament en el seu projecte de valencianisme polític. Ximo Puig ha estat un defensor a ultrança, un defensor de l'autonomia del socialisme valencià front al socialisme de Madrid. Però al mateix temps també ha fet molts esforços per a que els socialistes valencians pesem en Madrid. Això és fonamental per al nostre futur. Per tant, això és un aspecte molt important. Això és un aspecte tan important que pot ser l'aspecte decisiu que solventa de forma definitiva el problema de l'aigua que tenim a la Comunitat Valenciana. Aquesta autonomia, aquesta reivindicació permanent cap a Madrid que Ximo defensa, jo penso que és el que va a conduir a la Comunitat Valenciana a resoldre els problemes, les mancances d'aigua que tenim fins ara. A mi, que he estat en moltíssimes ocasions, en els 31 anys que porta de militància en aquest partit, en tots, absolutament tots els moviments de renovació i moviments pel canvi que ha hagut en aquest partit, molta gent me pregunta per què estàs en Ximo Puig? Doncs bé, estic en Ximo Puig precisament per això, perquè sempre he estat en tots els moviments pel canvi, tots els moviments de renovació en el nostre partit i en aquest moment crec fermament que el candidat que de veritat proposa un canvi seriós en aquest partit és Ximo Puig. Ximo Puig en aquest moment suposa la renovació i per això estic en ell. Per tant, jo faig una crida a tots aquells valencians i valencianes que volen que siguem ferms en les nostres reivindicacions front a Madrid, aquells valencians i valencianes que volen que siguem abans valencians que socialistes. Faig una reivindicació, faig una petició a aquells militants del Partit Socialista que volen que pesem front al PSOE, però al mateix temps compartim també el que és el PSOE, que recolzem a Ximo Puig. Per tant, avant amb Ximo Puig.